L'últim bloc és un bloc diferent al que hem fet fins ara. Ara és un bloc que hem preparat amb diferents preguntes que ens heu anat fent per les xarxes al llarg d'aquests dies. Seran 6 preguntes. Llavors, el funcionament... Escolteu-me que us interessa, Francesc. No, deia que havien quedat moltes coses del tercer. Ja, però és que... Per exemple, educadors socials, tècnics d'integració social... Ho sé, però és que són molts temes i si no és que no acabaríem mai. Llavors, escolteu-me perquè és això. Aquest bloc seran 6 preguntes que us han anat fent les persones al llarg d'aquesta setmana. Llavors, us les preguntaré un per un i la resposta ha de ser molt curta, però quan dic molt curta és pràcticament sí, no, o la pregunta que us faig amb una paraula. Començarem amb tu, Esther. Atenció, la primera pregunta és: els propers sobraran places si s'ha de tancar grups a la pública o a la concertada? No, els propers anys, si això és una oportunitat de baixar aquesta natalitat, doncs ha de ser per reduir ràtios a tot arreu. Però en tot cas, a la pública no es tanquen línies, per ser més clara. Català de llengua vehicular i immersió lingüística? Jo també? Sí. Quedaria a favor. Prohibir el mòbil a l'aula? Sí, exceptuant l'ús educatiu. Més llibre de text o més aprenentatge competencial? Difícil. És difícil. Estem a favor dels llibres i, evidentment, l'aprenentatge competencial sempre en base a evidències, però sí, també. Jo crec que és compatible, les dues coses. Perfecte. Necessitem proves de competències bàsiques? Sí. Educació o ensenyament? Educació. Perfecte, doncs Najat, passem a tu. Les mateixes preguntes exactament, que crec que són les que ens han fet el nostre públic i, per tant, que els interessen. Els propers anys s'obriran places si s'han de tancar grups a la pública o a la concertada? Jo en aquest cas coincideixo amb l'Esther que reduir ràtios. Català de llengua vehicular i immersió lingüística? Sense cap tipus de dubte. Prohibir el mòbil a l'aula? Excepte per casos pedagògics i en algun cas mèdic. Més llibre de text o més aprenentatge competencial? Jo crec que diàleg i comunicació centre i docents constant amb els alumnes, més enllà de que ens plantegem. No respons gaire, Necessitem proves de competències bàsiques? Bueno, per això les fem, no? Nosaltres creiem que sí. Educació o ensenyament? Les dues coses alhora, però jo crec que som educació, no? Francesc, que toca. Comencem. Els propers anys s'obriran places si s'han de tancar grups, pública o concertada? Enlloc. S'han de baixar ràtios i fer moltes coses. Català de llengua vehicular i immersió lingüística? Molt a favor, per suposat, només faltaria, sí. Prohibir el mòbil a l'aula? Sí. Bé, hi ha la nota a peu de pàgina quan hi ha usos educatius o alguna situació personal que no sé com seria, però sí. Més llibre de text o més aprenentatge competencial? És que això no és exclusiu una cosa amb l'altra. Les dues coses, és a dir, pots fer aprenentatge competencial amb llibre de text o pots fer-lo sense. No és exclusiu, segur. Falta que la metodologia de l'aprenentatge competencial després, o l'ús, o quan t'hi desplegues, ho facis bé. Necessitem proves de competències bàsiques? Sí, rotundament, sí. I educació o ensenyament? Educació amb ensenyament. No sé si em contesteu gaire, David, et toca. Aquesta em sembla que no tinc dubte en el teu cas, a què em contestaràs. Els propers anys s'obriran places si s'ha de tancar grups a la pública o a la concertada? A la pública es tanquen preventivament, no deixen que s'ofertin. En canvi, a la concertada això no és possible. S'oferten sempre. Per tant, aquest any ja s'han tancat 70 i pico. A la pública, cap a la concertada. Català de llengua vehicular i immersió lingüística? Una nova llei que blindi de veritat la immersió lingüística i un pla de xoc per a l'escola catalana. Prohibir el mòbil a l'aula? No, el mòbil amb ús educatiu. Més llibre de text o més aprenentatge competencial? Estem super en contra que es posin metodologies a competir. Crec que una cosa que hem après és que les metodologies són diferenciades, són diverses i que cadascú necessita unes metodologies, per tant, les dues coses. Necessitem proves de competències bàsiques? Necessitem retornar la confiança als centres i als seus professionals.
els últims consellers s'han dedicat a assenyalar els docents com els culpables dels grans mals de Però l'educació. necessitem les Per tant, proves. necessitem tornar a la confiança, no sé si en sistema de proves bàsiques o en mecanismes que avaluïn el sistema educatiu amb la seva globalitat, no només amb uns ítems marcats. I educació o ensenyament? Educació, ensenyament, aquí sí. Escolta, aquí coincidiu, em sorprèn. Laura, els propers anys s'obriran places si s'ha de tancar grups, pública o concertada? Concertada. Perfecte, mira, l'única que em contesta aquí, directe. Català de llengua vehicular i immersió lingüística? Sí, molt a favor. Prohibir el mòbil a l'aula? Sí. Més llibre de text o més aprenentatge competencial? No són incompatibles, excloents, perdó. Necessitem proves de competències bàsiques? Sí. Educació o ensenyament? Educació. Ja, Pedro, els últims ja us ho podeu pensar més, jugueu amb avantatge. No et pensis, Els propers anys s'obriran places si s'han de tancar grups, pública o concertada? No s'han de tancar places, perquè la concertada està fent un gran favor a aquest país, perquè si no, no es podrien fer la quantitat de col·legis i el servei que estan donant moltes concertades, no les del nivell, moltes Però concertades. s'obriran places, llavors què fem? És que no s'hauria de tancar, és que penso que no s'ha de reduir cap grup. I si s'han de reduir, el govern tocarà la concertada, no tocarà la pública, òbviament, però jo crec que no s'ha de fer. Català de llengua vehicular i immersió lingüística? Estem per fer des de baix, des del kindergarten o des del preescolar, català, castellà i anglès des de baix. I que hi hagi dels 3 idiomes des de baix. Prohibir el mòbil a l'aula? En el meu centre i en molts centres ja està prohibit i només se'ls dona quan surten. Més llibre de text o més aprenentatge competencial? Més llibre de text i no és incompatible amb la tablet o amb l'iPad que puguin portar ells de casa, però és que ja ho estem veient. El problema és quan molts col·legis o moltes direccions educatives... Ja està, digues. És sí o no, pràcticament? Necessitem proves de competències No, bàsiques? necessitem recolzar els professors en el que estan fent cada dia i vindrien els resultats. Educació o ensenyament? Educació. I l'educació comporta coneixement i ensenyament. I Elisa, per acabar, tornem-hi. Els propers anys s'obriran places si s'han de tancar grups a la pública o a la concertada? Jo aprendria del que està passant ara amb l'educació infantil i em prepararia ja per la davallada de natalitat a la secundària. En qualsevol cas, a educació infantil apostaria per atendre la demanda. On hi hagi demanda, doncs, allà mantenir-los i on hi hagi un que minvi, doncs, reduir-los. Però aprendria per la secundària perquè ens trobarem el mateix problema dintre de molt poquet. Català de llengua vehicular i immersió lingüística? Jo l'enriquiria també amb protecció del castellà i de l'anglès. Prohibir el mòbil a l'aula? Crec més en l'educació del bon ús, perquè prohibir el mòbil i donar tauletes no té gaire sentit. Llavors crec que el millor és ensenyar-los les bondats que té el bon ús dels dispositius mòbils i prevenir del mal ús i els riscos que comporta. Més llibre de text o més aprenentatge competencial? També crec que són compatibles. Crec que esteu bastant d'acord tots amb aquesta pregunta. És que una cosa no treu l'altra, s'hauria de veure el com, però com és una resposta curteta... Sí. Necessitem proves de competències bàsiques? Totalment. Educació o ensenyament? Educació, l'educació són oportunitats. Perfecte, doncs moltíssimes gràcies a tots per haver vingut. A tots vosaltres us recordo que al passadís podeu trobar les mesures de la Fundació Bofill amb un llibret, si us interessa, i si no, la cadira amb aquest, com una espècie de papereta electoral, teniu un QR que també trobareu les propostes.